L'agrupació Fotocine Cerdanyola-Ripollet ha fet 50 anys. 50 anys de vida, des que un grup reduït d'amics es van començar a trobar al bar Grau de la ciutat per parlar de la seva afició, la fotografia. Marquet, Navarro, Domínguez, Moreno eren alguns dels cognoms d'aquest grup, al qual de seguida es van afegir Viltró, Badia, Sierra i Rueda, entre d'altres. Es feien tertúlies i sortides en les que sempre imperava un ambient de caliu, companyerisme i amistat. Era l'any 1969 quan es van produir les primeres trobades que van acabar constituint la que aleshores es va denominar Agrupació Fotogràfica de Cerdanyola. Al principi eren 4, que deurien ser el Marquet, el Domínguez, el Moreno, i llavors el factor que el va crear, si això compréssim amb el Barça, el Marquet seria el Juan Gamper, perquè van fer el primer concurs i ell ho va pagar de la seva butxaca. Estant a les reunions, carai, m'assabento que veig gent ja que parla de fotografia i com jo ja portava molts anys com a aficionat, però sense ni laboratori ni res, ho feia com a hobby, i fotos de muntanya sobretot, i em vaig assabentar que hi havia aquell grup, i carai, sí, em vaig interessar i era un grup que eren, jo era el número 15 de soci, o sigui, hi havia 14, i el maco d'allà és les tertúlies, o sigui, es feien moltes tertúlies, parlia de Badia, de pros i contres de fotografia, i quan s'acabava, d'allà sortíem i fotíem al camp, on ens anàvem a Barcelona, on ens anàvem a Terrassa. Yo entré allí, como antes he dicho, con un grupo de amigos, éramos todo un grupo de amigos, ya no con las mismas ideas fotográficas, éramos un grupo de amigos, que por cierto, habéis dicho que nos reuníamos el sábado por la tarde, nos reuníamos el sábado después de cenar. Al principio, después de cenar, que por esto de allí, después de allí nos íbamos a terminar en el mesón o en el... ¿Te acuerdas de la frase de Viltró? ¿A qué hora? Después de la película. No, esto ya sería después. Sí, era después de cenar era la reunión. Aviat es van organitzar els primers concursos fotogràfics i es va aconseguir un nou espai al casal parroquial. Les trobades eren els dissabtes, després de la pel·lícula, i si eren molts, es traslladaven al bar del casal, on els membres de l'entitat compartien els seus coneixements, planejaven sortides, concursos, etc. A poc l'entitat creixia. Cada vegada s'aconseguien més col·laboracions, com la dels comerços de la ciutat. Els concursos, com que no hi havia premis econòmics, que eren trofeus, havien d'anar a les cases comercials de Cerdanyola demanant col·laboració. I el Maranges, que tenia la ferreteria, no aquí al carrer Sant Ramon, sinó allà baix ja sota la via del tren, cada any donava 6 medalles. Aún no se habían entregado las viviendas y pensamos en ir una mañana para hacer un reportaje por allí, antes de que hubiese coches, movimiento y tal. Pues confundirían con Ocupa. Sí, pero es que unos días antes había ido algún periodista y había hecho fotografías y no recuerdo en qué periódico los había puesto a caldo. I es van tenir ja tancats. Però llavors, com que allò encara pertanyia part a Cerdanyola i part a Barberà, hi havia un guàrdia municipal de Barberà i un de Cerdanyola. Y no recuerdo si llegó a venir el de Cerdanyola, però dient-los que d'això, ens van deixar anar. Ens van tenir tancats allà un bon rato. I és que estava ballant. Els carrers principals d'accés a Badia estaven tallats amb valles, però hi havia una valla que estava, pel vent o que sigui, estava a terra i per allà vam entrar amb el cotxe. Un fulletó informava habitualment de les activitats de l'agrupació que es van anar ampliant amb la introducció, per exemple, del Cinefòrum. Els cartells els dissenyava Miquel Serra, qui també seria l'encarregat de dissenyar el primer logotip de l'entitat l'any 1972 i el segon logo, ja amb el nom d'Agrupació Fotocine Cerdanyola-Ripollet, que encara avui en dia perdura. El maig del 79 és quan comença Fotocine Cerdanyola-Ripollet. El primer logo és al principi, quan el 72 o així, i l'altre deu ser el 79 o així. Pues això representa una dona, la bellesa, una càmera, va sortir una cosa feminista sense buscar-ho. I llavors en l'emblema hi ha una pel·lícula, o sigui, això continua ja en el d'això, com si fos una pel·lícula. Fruit dels primers passos de l'associació va sorgir la iniciativa d'organitzar un concurs fotogràfic a l'Aplec de Sant Iscle.
El primer concurs va ser l'any 1976, amb Joan Mimó com a president, que va succeir en el càrrec Albert Puello. Després vindrien altres certàmens destacats, com el Pere Viltró, dedicat al que va ser un dels principals promotors de l'associació, el Santiago Pinyol, dedicat a un dels primers socis de la FOCER, i la reconeguda nacionalment i internacionalment Bienal de Fotografia Aquaducte. Santiago Pinyol i el seu fill, en Laureà, van entrar a formar part de l'agrupació l'any 1973. Santiago va fotografiar durant més de 20 anys les festes del barri on residia, al Pont Vell. Va ser la comissió de festes la que va decidir donar el seu nom al concurs quan encara vivia. El meu pare residia a la zona del Pont Vell, que és limítrofe entre Ripollet i Cerdanyola, i en allà se celebren les festes de la tardor. Durant més de 20 anys el meu pare feia el reportatge dels 3 dies de festa. Quan per motius de salut, que ell ja va estar molt delicat, ja no podia complir amb tot el que ell volia, la comissió de festes va proposar de fer un concurs. Jo recordo que aquell dia era a casa amb ell quan va venir l'amic Paco Soria de la comissió de festes de la tardor i li va fer la proposta de dir, com que tu ara et veus una mica limitat, nosaltres farem un concurs de fotografia que portarà el teu nom i tu pots col·laborar al nivell que puguis. Vull dir, jo sempre estaré agraït a FOCER, que va ser l'entitat organitzadora, i a la comissió de festes, que era la patrocinadora, no? Que al moment que el meu pare no va poder seguir amb aquella tasca al 100%, perquè ell també sortia amb la seva petita compacta digital a fer les fotos, feia el que podia, però, òbviament, gràcies a FOCER i gràcies a la comissió de festes, la seva tasca va perdurar i el seu nom també, i això és d'agrair. Òbviament, sempre estaré eternament agraït. L'any 1983 seria clau per a l'entitat en poder traslladar la seva seu a l'Ateneu de Cultura. Coincidint amb aquest canvi, començaria una trajectòria ascendent per a l'associació en molts sentits, ampliant activitats, incrementant el nivell d'exigència en els concursos. Éramos pocos, pero había como mucho compañerismo. Sí. Había mucho. Porque recuerdas cuando el primer San Iscla, que a mí me conocía el Pla de Vall, o sea, tenía amistad con él. Y me llama un día, este año queremos hacer, para potenciar la fiesta de San Iscla, porque la fiesta de San Iscla hacía años que se hacía, pero queremos hacer un concurso para darle más realce. Dice, ¿puedo contar con vosotros? Digo, ya te digo que sí, digo, pero quiero hablarlo con la Junta, y lo comenté en la reunión que nos juntábamos los sábados. Y mira, me han dicho esto, porque nos juntábamos, yo era el vocal del laboratorio, i me parece que el Albert era el presidente en aquella època. Nosaltres tenim on ens reuníem allà i el laboratori tenim al fons, o sigui, al quarto. Però després, com que la televisió, em sembla que la televisió Cerdanyola estava on estem ara nosaltres, quan van eliminar ens vam poder passar a baix. I ja podíem tenir, a part d'això, podíem muntar un estudi de fotografia, que podíem allà muntar i desmuntar perquè hi havia més lloc, podíem fer uns focus i tota la història, i clar, allò va ser d'això perquè podíem tenir un estudi, a part d'un espai impressionant, i teníem allò, més l'altre que teníem al laboratori, o sigui, teníem quasi bé tres sales. Només un any després, el 1984, entra una nova directiva amb Jaume Badia al capdavant. Aviat començarien a arribar els primers reconeixements, com el de millor concurs del món per al Premi Aquaducte. Quan a concursos vam pujar al nivell a base de fer bases més incloents, pujar al nivell d'un concurs social que fèiem, que era provincial i local, vam fer el primer àmbit estatal, i després va ser la llavor del que més endavant va ser l'Aqüeducte Internacional. Aquest va ser un dels fets que ens va donar molta més rellevància, no sols a Catalunya, sinó a Espanya i després més endavant a tot el món. Va arribar un moment que l'Aqüeducte va convertir en el millor concurs del món, amb el de més participació, amb l'edició d'un nivell de més qualitat, d'un llibre de més qualitat,
de premis més importants i sobretot en quant a participació. La FOCER treballava en aquells anys 2 àmbits, el fotogràfic més avançat i el de col·laboració amb entitats cerdanyolenques. El 1990 reneix el concurs internacional Aquaducte. Cada 2 anys, quan es convocava tots els fotògrafs del món a participar, fent-se cada vegada més gran pel que fa a la participació i el volum de fotografies rebudes i també de qualitat. Van ser anys de reconeixement per a l'entitat i per als seus fotògrafs, però les dificultats pressupostàries van provocar la desaparició del certamen. L'any 2012, última edició, es tancava amb la participació de 16.000 fotografies de tot el món. S'acaba perquè, vulguis o no, eren vulnerables també a la crisi econòmica. Quan van començar la crisi el 2009. L'edició del 2010 ja vam tenir bastants problemes perquè nosaltres rebíem, la subvenció principal era de l'Ajuntament de Cerdanyola i d'alguna manera doncs, això va haver-se de reduir i a l'última edició va ser ja vam tenir molts problemes, o sigui, com que eren, de fet, bianual, eren 2 anys, el primer any doncs, ens vam assegurar molt bé que la podíem tirar endavant i tot amb les reticències que teníem ens van dir que sí endavant i la vam tirar endavant, però l'any següent, que era l'any que portava més despesa, que era l'any de l'edició del llibre i tal, doncs ja havien tancat una mica l'aixeta perquè ja hi havia més necessitats i vam tenir molta feina per poder complir i retornar fotografies i enviar llibres. Llavors ja es va veure molt clar que la pròxima edició no es podia fer. Un altre dels grans projectes de la FOCER en aquesta nova etapa era aconseguir un espai adequat per conservar els milers de fotografies que tenen arxivades actualment a la seva seu a l'Ateneu, 3.000 fotografies en paper i 5.000 arxius digitals. Va sorgir la idea de poder construir un museu internacional de fotografia a la Plana del Castell. Es van arribar a fer els plànols, però el projecte va quedar en l'oblit. Què millor que mirar de conservar aquestes fotografies per tenir un arxiu important i d'aquí va sortir doncs, la idea que necessitàvem un espai per conservació en condicions. I clar, aquí en condicions museístiques no hi havia gaire. I vam començar a fer-ho pel nostre compte. I per un altre costat reivindicar el que era un espai en condicions. D'aquí va sortir la idea del Museu Internacional de Fotografia, que es va començar a treballar, es va planificar i havia d'anar a la Plana del Castell. Després tot això va quedar en res i l'únic que ha quedat doncs, és els recursos que vam posar nosaltres dintre de les nostres possibilitats, o sigui, la classificació de fotografies, a fitxa de cada una, guardades en paper lliure d'àcids i de lignites i conservat amb capses, que la tenim aquí, doncs, també de tipus de museístic. L'any 2013, Badia deixa el seu càrrec després de 30 anys al capdavant de l'entitat i el substitueix Vicent Santper, un dels fotògrafs de referència en el món del blues de Cerdanyola i soci de l'entitat des de 1990. Adaptant-se a la nova realitat, tant tècnica com pressupostària, la nova directiva va crear el 2013 el concurs a Fotoreporter, que ha donat uns resultats molt positius, i posteriorment a Videoreporter. Vam passar de l'Aqüeducte al Fotoreporter, també amb aquest pas més de fer, mira, doncs farem el concurs, no farem un concurs obert a tothom, amb un tema obert, sinó farem aquest tema del reportatge. El primer any estaven una mica també, hòstia, a veure com sortirà, per ser el primer doncs va sortir bé, i 4 edicions que portem ja del Fotoreporter. I amb el Videoreporter doncs esperem que sigui el mateix procés, no? De fet, els companys que van proposar tornar a reobrir aquesta secció del cinema, el Pedro Celma, Jaime Cuello i l'Abel Pau, van proposar-ho l'any passat, a principi. Escolta'm, teníem un projecte que el Pedro ja havia estat soci nostre, també que ens coneixia pel tema fotogràfic, i que era el del fotocine, el del cine, doncs, ho teníem aparcat. Tenim 2 o 3 socis que des de sempre han fet pel·lícules, com per exemple l'Albert Puello, que sempre ha fet alguna, el José Luis García, un altre soci que també a l'època feia pel·lícules a 8 mm i feia reportatges d'alguns interessants de trens de tota Europa.
Però clar, això suposo que també amb les noves tècniques, passar de cinta, passar a vídeo, suposo que això també va anar fent que aquesta activitat del cinema doncs anés parant-se. En aquesta nova junta directiva ja hi era present l'actual president de la FOCER, Josep Manel Requena, qui considera que l'entitat es troba avui en dia en un bon moment amb 200 socis. Home, jo penso que estem en un bon moment, no? Durant aquests 50 anys han hagut més d'alts que no baixos, no? Però sí que va haver-hi una època no d'estancament, per dir-ho així, no? Però sí que anàvem fent a poc a poc. Ara, com deia abans, amb la incorporació de més gent aquí a la Junta, doncs, clar, diversifiques més. I ja et dic, per exemple, tenim ara una comissària d'exposicions, que va començar també l'any passat. Hem mantingut els socials nostres, cada final de mes tenim el nostre social en paper, en blanc i negre i en color, que estem mirant també de donar-hi una mica d'empenta als socis que puguin participar i ja dic que el paper acabarà desapareixent, però espero que no sigui mentre jo sigui el president de la FOCER, si no em donarà alguna cosa. No, i mirem de poder ser també, ara és impressió, això també de les xarxes socials, doncs també t'has d'apuntar al carro. Pots tenir l'opció de no fer-ho, però al final dius, soc l'único raro que no està, no? I sí, l'Instagram van començar-lo, el primer que van fer d'Instagram penso que va ser els 3 toms de Ripollet, ja farà 4 anys. L'agrupació Fotocine Cerdanyola Ripollet va néixer fa 50 anys de la mà d'un grup d'amics que creien en la fotografia i en l'amistat. La constància, el treball i la perseverança han fet possible aquest aniversari i han aconseguit el reconeixement de millor entitat del món. Tot un èxit. FOCER va ser fundada per persones que creien en la fotografia i en l'amistat, i aquí seguim creient en la fotografia i en l'amistat. Que hi haurà hagut moments que per temes econòmics, de crisis, que han afectat no només a la fotografia, han afectat molts àmbits socials, hem pogut tenir alguna davallada, sí, però això és a nivell material. A nivell de valors, seguim creient en l'amistat, amb la fotografia i amb l'art. Home, mirat en perspectiva, doncs, de passar dels inicis, de fer una reunió d'amics, pràcticament, de mitja dotzena de persones, va passar mica a mica a anar progressant, anar obrint noves activitats, anar fent noves sortides, anar fent nous viatges, fins a lograr el que hem lograt en 50 anys i fins a lograr que l'entitat estigui reconeguda com la millor entitat del món. Bé, jo els valoro força bé. Mirant una mica de la història com hem evolucionat, home, jo crec que és tot molt positiu. Evidentment, com hem comentat abans, hi ha temporades de més feina, altres de menys feina, però també, com hem comentat al llarg de l'entrevista, l'evolució nostra penso que sempre ha estat positiva, sempre, i esperem que amb els que vinguin posteriorment almenys continuïn aquesta tendència, no? I sobretot això, com he comentat a l'inici, estem aquí gràcies a aquests primers companys que van fer partícips de la seva afició a la fotografia i la seva empenta, tots els que després hem anat arribant aquí.